tio, els hurricanes aquests tiren aquí molt, molt. És xungo fer el quadrat, tio. A mi em costa quan el pots en invertit perquè et vagi recte, tio. En Dani sap fer allò de girar-lo en contrasentit, tio. Ja m'anava per tà, eh? No. Sempre em vinc una mica cap allà. Ara t'ha sortit de puta mare, tio. Em costa molt, eh? És que costa aquesta maniobra, tio. Fota-li el revers allà mig, tio. I contrasentit. Mare de Déu, senyor. Jo el meu cervell no don per entendre la maniobra. No, jo tampoc, eh? Vaig fer una mica... A voler? No, Provant i va sortir, no? Sí, ja m'ha posat el coco, tio. Ja està, la neurona que em pixa, tio. Sí. Que se t'escapa! Això és el que passa amb el nivell 1. Si estic acostumat a que freni i faci unes coses, eh? Tangled by. Cansaico. Ai, Santa Mandra, tio. Salta la mandra, que no és el mateix.